Bon dia i molt breument per valorar la Junta de Portaveus. La mesa no, perquè sabeu que no hi som. Un moment. Ja avisareu. Quan els treballadors digueu, eh? Som-hi? Serà molt breu. Bon dia. I només per valorar la Junta de Portaveus d'aquest matí, en nom de la candidatura d'Unitat Popular Alternativa d'Esquerres, no tenim gaire més a afegir al que vam expressar ahir en declaracions públiques i també a l'hemicicle. La Junta de Portaveus, com suposo que ja sabreu, ha sigut un intercanvi d'opinions entre els diferents grups parlamentaris. Alguns actuaven clarament com a Fiscalia General de l'Estat, més que com a grups parlamentaris. I no tenim gaire més a ratificar-nos, és a dir, ahir es va consumar, si no l'Estat de cop, un cop d'estat judicial, un mes. El Parlament i la societat d'aquest país ha expressat una opinió i una voluntat política i democràtica majoritària, i ell s'ha tornat a respondre doncs, amb els seus tribunals. I la resta ha sigut un debat a la Junta de Portaveus gairebé filosòfic o polític sobre on comença i acaba la democràcia. I aquí la CUP ho té claríssim. Hi ha alguna cosa més per sobre del Tribunal Constitucional, que és la sobirania popular i que és la pròpia democràcia. Per tant, la millor resposta ahir també va ser la constitució de la comissió específica d'estudi pel dret a decidir, i l'altra lectura que també coneixeu és que la CUP té clar que només, que també s'ha expressat un cop més, potser s'ha precipitat i s'ha accelerat la col·lisió, que és òbvia, entre la legitimitat democràtica i la legalitat constitucional. I aquesta és la valoració de la CUP de la Junta de Portaveus i de la posterior mesa, com sabeu, ha acabat sense cap acord. El conflicte democràtic està servit, i aquí el debat és què val més, si l'opinió de tot un poble o els 12 jutges d'un tribunal constitucional. Encara que només sigui una ponent, la de la sentència. Si teniu preguntes, sabeu que la CUP ha fet una crida explícita a la desobediència. Això és un singular postmodern i actualitzat al segle XXI. El fax que va rebre ahir aquesta casa és un singular se sienten coño todos al suelo, però aquí seguim dempeus. Aquesta és la realitat. Estem al segle XXI. Preguntes, matisos? Voldria saber si consideren que això accelera d'alguna manera el procés, o que el Parlament s'hauria de sentir, o els grups, accelerats en el procés. Jo penso que és ambivalent, penso que pot accelerar, sens dubte clarifica quin és el conflicte que viu el nostre poble, i esclareix una equació que nosaltres venim manifestant des del primer dia en aquesta cambra, que el conflicte és entre legitimitat democràtica i legalitat constitucional. I l'encaix és difícil. Avui un dels debats interns que es vivia era sobre si tenia efectes jurídics o no tenia efectes jurídics, que avui encara hi ha debat. Nosaltres aspirem que tingui efectes jurídics, en pensàvem que no en tenia del tot, per això vam fer un sí crític en el seu moment, però jo penso que, sens dubte, accelera i també visualitza com respon el Regne d'Espanya als debats oberts democràticament i, a més, amb una àmplia adhesió social i popular. Responen a la política amb homes de negre, anem a dir-ho així. Tenim un país amb homes de negre per tot arreu. Homes de negre a l'economia i homes de negre a la vida política d'aquest país. Per tant, política contra justícia, contra legalitat, anem a dir-ho així. Però jo penso que accelera i esperem a que s'acceleri. Quan més abans millor, la consulta.
No? O sigui, per sobre de la voluntat d'un poble no hi ha res, ni jutges que valguin, ni tribunals constitucionals, ni cavernes, ni fiscalies de l'Estat. Més encara quan ja ho hem viscut, això, no? amb el procés de l'Estatut. És a dir, que ens estan dient que no tenim sobirania. I l'altra és una apel·lació oberta, òbviament, a la desobediència civil, en primera instància, i institucional. Això és la gran lliçó democràtica i desobedient de la llarga lluita pels drets civils de la comunitat afroamericana als Estats Units a la dècada dels 60. El problema mai és el que fa una minoria, el que fan ells. El problema no és el que fa un tribunal particularment poderós o que es pensa molt poderós, o un estat que es nega a assumir la democràcia. El problema, única i exclusivament, gairebé, depèn de nosaltres, depèn de la majoria social d'aquest país, i aquesta també és una bona notícia. El problema no és el que fan ells, és el que farem o deixarem de fer nosaltres. Aquest poble té dret a la seva llibertat política. I la resta és un sumar i seguir. Avui també s'ha anunciat, ja ho va anunciar el Partit Popular, que també pensava demanar la prohibició dels treballs de la comissió específica d'estudi, no? que es va aprovar ahir, i la pregunta és com ho pensen fer. Qui posaran la bruneta dins del Parlament? Enviaran la Guàrdia Civil? Impediran el treball que més els empara? Aquest Parlament és inviolable, no? I els diputats estan emparats per llibertats i drets civils i polítics fonamentals. Per tant, si no volen brou, 555 tasses. Tampoc volien una consulta i en vam fer 555. Però sí, esperem que precipiti i acceleri. Sí? Gràcies.